I a segona divisió B, l'Atleti Balears ha donat la sorpresa a casa i s'ha imposat el líder de la categoria, el Barça B, per 2-1. Els homes de Christian Ziege han aconseguit a la fi la tercera victòria consecutiva. Això sí, el conjunt blaugrana s'ha avançat en el marcador al minut 24 amb aquest autogol d'Esteban. Passats 5 minuts de l'inici del segon temps, Jurado ha empatat el partit en aquesta jugada embolicada dins l'àrea. I Xisco Hernández, del 83, ha donat la victòria a l'equip blanquiblau amb aquesta rematada de cap després d'una bona centrada de Fullana.